La comunicació amb els grups des de Projecte Rius sempre es fa molt directament. De fet, cada cop que algun grup de voluntaris vol fer el Projecte Rius, doncs ens trobem un dia al nostre local. Clar, va ser gràcies a ells que ens vam animar a fer aquest projecte d'adopció. I el que intentem és de cuidar-los, i que sàpiguen que si necessites suport tècnic, necessites qualsevol cosa, t'ho donaven, doncs és el més positiu. I és cert que la col·laboració amb ells ha estat molt bona. En el fons hem treballat una mica com un equip en Projecte Rius. Ha estat, de fet, un treball amb equip. Des de buscar finançament fins a elaborar projectes tècnics, demanar permisos. La difusió també de les activitats que hem anat fent aquí. Elaborar convenis, tot el que signifiqui tirar endavant aquestes tasques que els mateixos voluntaris proposen. La seva experiència ens ha sigut fonamental per poder saber com encarar aquestes coses. Nosaltres, quan vam començar, diguéssim que m'anava més al cor que no pas al cap. La voluntat era més important que no pas la capacitat que hi havia en aquell moment, però sí que és cert que en aquests 10 anys el que hem fet és un canvi important a nivell estructural. Doncs ara podem comptar amb un equip més sòlid, més consolidat. Amb més recursos humans, sobretot, molt més preparats, hem guanyat en professionalitat. Amb unes línies de treball clares i ben definides, no?